Des de fa 8 anys, la Federació Catalana de Salvament i Socorrisme apropa a la ciutat de Barcelona aquest esport que és tan popular a països com Austràlia. Enguany, equips vinguts de Noruega, Xipre o Holanda, entre d'altres, van omplir la platja de Sant Sebastià amb caiacs i taules de surf i es van fer notar a la sorra barcelonina amb les proves de banderes. He anat bastant bé i en totes les proves he arribat a guanyar medalla, dels tres primers, i bé, bé. M'he notat bé. El mar estava una mica mogut, però sensacions bones i ja està. Hi havia dos noruecs que nedaven molt bé i se'ls donava bastant bé les proves de taula i esquí. I després hi havia dos de Madrid que també corrien bastant i s'havia d'anar vigilant. Esplugues ha estat la darrera població catalana a tenir un equip de salvament. Tot i la seva recent creació, els Lifesavers s'estrenaven a la sorra de Barcelona. Aquest club neix a partir del nostre president, el Francesc Guerrero, que vam intentar iniciar el salvament, que és Esplugues del Baix Llobregat, per donar una miqueta de sortida a aquest esport, el que és el nou Baix Llobregat. Pues, una miqueta difícil, bé, faltava gent, instal·lacions, quasi ens fiquen problemes també per trobar una miqueta de finançament per poder pagar les coses. Anem sense material, però a poc anem agafant cosetes i anem evolucionant i intentem sempre anar a tots els campionats que podem, sobretot a Catalunya, a Espanya i internacionals els que ens podem permetre. Bueno, de moment la fita més important és que volem fer una base d'escola i a partir d'allà tindre una bona piràmide de nens per començar a tindre un bon equip absolut. Finalment, els equips madrilenys van ser els encarregats de dominar aquesta edició del Barcelona Rescue Festival. Bueno, para mí ha sido un buen campeonato. He hecho casi todas las pruebas. Mis mejores pruebas, que son las de playa, las de la arena, banderas y sprint. Ganando las banderas y quedando segunda en el sprint. Y también me he tirado al océano, que he quedado tercera. Y también he ganado en las... Pues este año ha sido un año en el que el nivel ha sido más alto. Ha venido gente de Francia, de Chipre, de Noruega y también la gente está mucho más entrenada que otros años, ya que están preparando el Mundial de Australia, al que también voy a ir. Pues por ahora vamos a seguir entrenando hasta que vayamos a Australia, que es a final de noviembre el Campeonato del Mundo, y luego haremos un parón de unas dos o tres semanas para descansar y volveremos a empezar a entrenar para el Campeonato de España de Piscina, que es en febrero en Torrevieja.